Bages. Ei, amics, avui fem la ruta de les fonts de Navarcles, dins del que es considera el viure l'estiu al Bages, la Font Vella, impressionant font, per començar. Aquí ens trobem en dues fonts, una és natural i l'altra prové de la Font Calda. És l'aigua potable de Navarcles que ve de la Font Calda, impressionant. I d'on ve la Font Calda? I la Font Calda prové dels manantials de sota Calders. Està bé. Doncs au, continuem la ruta? I amics, la font de Santa Margarida. Ara no és potable, però tot l'any ragen així. Jo hi havia begut molta aigua quan no estava contaminada. I el meu pare tenia un hort aquí, meravellós. Llàstima que s'hagi fet preciós, preciós. Quin Bages més maco que tenim. Somos la epidemia volada, somos la llamada armada corazonada. Toc, toc, abre la puerta, toc, toc, saca tu loco a pasear, abre la Platja de Navarcles. Molt bé. No hi ha sorra, però això, hòstia, això ho va fer el Passarell en els anys 70. Qui vol dir el Passarell? El Passarell, un famós promotor de Manresa que va fer urbanitzacions de Lloret. Se li va acudir fer aquesta platja i abans això era ple de banyistes, ara és un entorn natural. Molt bé. Continuem la ruta? Continuem la ruta de les fonts. Molt bé, vinga. Somos la vista sin tentación. Ei, amics, la font de la cura, impressionant. Quants records d'aquesta font? Aquí recordo com que escap, aquí posaven les síndies a refrescar. El vi d'aigua no se'n bevia gaire abans del font. Impressionant. Quina frescor, quina frescor. Mira, em sento com a casa, és que estic a casa, al Bages, estic a maco, que maco. Viu l'estiu al Bages. Quieres ser del montón, toc, toc, abre la puerta, toc, toc, saca tu loco a pasear, ábrela. La font del Boixar, meravellós, meravellós. Aquesta aigua ja és... Aquesta aigua d'on prové, aquesta aigua? És esplèndida. Aquesta aigua ve de la muntanya, d'aquesta muntanya de la pluja. D'aquesta muntanya que tenim aquí, esplèndida muntanya, no hi ha cap indústria, no hi ha cap casa. És una aigua... És potable, aquesta aigua? És potable i pura. És sensacional. I fresca. Hòstia, és... L'entorn és meravellós també, És meravellós, és... Gravando. Va. Per si no n'hi hagués prou amb aquesta font, ara ens anirem a la font de l'Angle, que encara és més guapa, on farem un petit entrepà. Molt bé. Anem-hi? Va, anem-hi. Vinga, adeu. Si tropezamos, volveremos a soñar. Ara anem a veure la font de l'Angle, a veure què diu. Volveremos a soñar. A veure si podem fotre una mica de bocata, farem una mica de força i continuem la ruta de les fonts. Ok? Viu l'estiu al Bages. Loco, y explorar y volar pero sin peros, como aventureros volveremos a soñar. Bueno, tastarem aquesta aigua de la font de l'Angle, a veure què tal. Uah! Super fresca, boníssima. Oh! Hòstia, això no té preu. Ah, boníssima.
Doncs, aquí veieu, la Font de l'Angle, una de les més importants de la ruta de les fonts de Navarcles. Recomanable. Veniu a passar l'estiu aquí al Bages. I això és meravellós. Quants antepassats han estat aquí igual? Un lloc idíl·lic i fresc. Hòstia. Aquesta font, quina és aquesta? Quina font és aquesta? La Font de l'Angle. Molt bé. I aquesta aigua d'on prové, aquesta aigua? Aquesta aigua de les entranyes de la muntanya que tenim aquí sobre. Potable, aquesta aigua? És potable total, és pura. És potable i pura, i fresca. I fresca. Boníssim. Molt bé. Que me sienta mejor. Hoy me levanto con ganas de andar juntos a la orilla del mar. Para vivirlo, verlo para creerlo, vivir para contarlo, cerca para tocarlo, probar para probarlo, cantar para cantarlo, soñar para soñarlo. Bueno, ja deixem la Font de l'Angle i anem direcció Jorba, seguint la ruta de les fonts, de les grans fonts. Volveremos a soñar. Volveremos. Volveremos a soñar. Sant Pere de Viladecavalls. Sant Pere de Viladecavalls, hòstia, una construcció característica dels anys que acabava la guerra. Autèntic, perquè aquesta construcció alegra la vista, és autèntic, té el seu atractiu. I la seva font allà. La seva font, hòstia, Molt bé. és un entorn meravellós. Estem al costat ja de la colònia Jorba, no? Exacte, sí, pràcticament estem un pas. Ara amb 4 pedalades, bueno, amb 20 pedalades estem a la Font de l'Angle. Molt bé. Anem? Anem, va. Vinga. Playing a new game, laughing and a running, hey, hey, skipping and a jumping, in the misty morning fog with Pràcticament estem a our hearts dins that felt és com si anéssim a un barc, a un pas de la colònia Jorba. A 4 pedalades estem a la colònia Jorba. On neix aquesta riera? Aquesta riera neix a la serra de Calders. Molt bé. I vas pategar al Llobregat. Desemboca en Llobregat. Navarcles desemboca en Llobregat. Molt bé. Bueno, hem fet una paradeta aquí a la Font de Santa Anna, Amb una avioneta. on es troben els 3 plàtans de manganell. Centenaris, 110 anys. Impressionant, Vull dir, ha valgut la pena venir fins aquí. I a sobre estem ja a 2 pedalades de la Font de l'Avi. Quina qualitat de vida, que maco. Vuiteu l'entorn de la colònia Jorba. La Font de l'Avi, allà al fons. I aquí la famosa resclosa on van morir unes persones amb una riuada. Hi havia una passarel·la metàl·lica per aquí sobre espectacular. És una llàstima que no hi sigui perquè era espectacular. Molt maco, un entorn... Es pot passar perquè hi ha altra passarel·la d'allà, no? I per l'altra passarel·la d'allà es pot passar. Molt bé. Si hi ha camí es pot passar. Molt bé. Emblemàtic això de Can Jorba, És emblemàtic, És surrealista. Quantes vegades hi hem vingut aquí a fer berenars i dinars i hòsties? Hi ha uns, diguéssim, ancestrals records. Sí. Bueno, continuem? Continuem la ruta. Molt bé. Vinga, En 2 pedalades estem a la Font de l'Angle. vinga, vamos. we used to sing. Big breath. Bit by bit by bit by bit by bit by bit. Sha-la-la-la-la, sha-la-la. De todo corazón, bendita vida. Si te tiemblan las
más duda. Hemos venido a equivocarnos. Nunca lo olvides, corazón. Que todos los problemas serán aprendizaje. Quizás verán nacer poemas. Quizás caminos para amar. Vinga, Mejor. ànimos! Lo que tenga que ser llegará. El que tenen les bicicletes aquestes, que pesen un colló. Los miedos son muros que saltar. Cuando te duela el mundo, aquí puedes llorar. Bendita la vida. Això és un lloc emblemàtic, Bendita la vida. Que la pena se vuelva canción. Que el dolor siempre Molt, molt, florece molt, en el corazón. Bendita la vida. Bendita la vida. Ya sabemos antes de empezar que este corazón loco nos va a hacer llorar. La composició química. Oye, ¿sabes qué? No puedo entender. Vivo en un mundo que no deja de morder. Siempre a espaldas de la tierra. Todo aquello libre encierra un mundo triste, corazón. Exprésate, revélate. No compres su tiempo. No cedas al silencio. Tenim la font sola i ara ja tenim la font amb el Joan, que es veu molt més completa. Si te Hòstia, queman las dudas, hemos venido a equivocarnos. Nunca lo olvides, corazón. Que todos los problemas serán aprendizaje. Quizás verán nacer poemas. Quizás caminos para amar. Mejor. Lo que tenga que ser llegará. Los miedos son muros que saltar. Cuando te duela el mundo, aquí puedes llorar. Bendita molt bé, molt la bé. vida. Bendita la vida. collons, quin prestigi aquí amb aquesta placa. Hòstia, i sense pagar res, i sense pagar, i gratis, és que és acollonant aquest Bages. Viu l'estiu al Bages. Viu l'estiu al Bages. Bendita la vida. Ya sabemos antes de empezar que este corazón loco. Ara passarem la passarel·la aquesta. Ens anirem cap a aquella mitjana, Sant Pere de Viladecavalls. Sant Pere de Viladecavalls. I aquí tenim la presa, de Can Jorba. Ei, va. Què? Ens trobem a la bassa, que no sé com es diu, però és impressionant. No la recordava des de petit. Aquí a la Colònia Jora. Noteu quina bassa? És impressionant. Hòstia, és... Mare de Déu. Que dona, d'obertura. Aquesta bassa té un encant. Té un encant. Les pedres... És meravellós aquest entorn, no? Com t'està ajudant la vida perquè puguem gaudir d'aquests vídeos. Ja te'ls faré pagar. Amics, en l'any 2020 és un miracle que quedin fonts com la que ara veurem. Soler Vicenç. Estem a un pas d'una aigua meravellosa, d'una font, és esplèndid, hòstia, és que és entranyable, veure quina natura, quina font, quina molsa, quina puresa d'aigua, quin racó. Hòstia, és que això
quants milionaris pagarien per poder-ho gaudir, però no, per arribar-hi s'ha de venir en bicicletes especials. Vull dir, hòstia, només hi podem venir nosaltres perquè estem molt forts i molt autèntics, és molt autèntic. Estava fart de venir a buscar garrafes d'aigua aquí, Hòstia, quins moments de frescor. Quina... Meravellós. Hòstia, és meravellós. Això fa pujar les defenses i ho cura tot, i fa pujar les defenses. Això és salut. Bona. Boníssima. Què fan? Deixen un remanent, però neix aquí, és autèntic, Però la controlen, saps? Li deixen aquest raig. No sigas las reglas, vuela en esta tierra ciegas. Bueno, amics, ja estem acabant la ruta de les fonts. Ens trobem a la font dels Sobreixidors. Actualment està tancada. Però aquesta font bullava de manera natural i jo hi havia begut aigua de manera natural. I s'ha acabat la ruta de les fonts, però ha valgut la pena, Molt bé, sí. Va, Ara ja tirarem direcció al pont de Vilomara. direcció al pont de Vilomara. Vale? Jo quedaré al pont de Vilomara i tu aniràs cap a Manresa. Serà Vale? el mateix que dir carretera i Manta, però no, nosaltres farem camí I Manta. Camí i Manta. I una cervesa pel camí no l'haurem de fotre? Sí, no? I una mica de vi Soler i verd. Bueno, Fotrem una estrella dorada. Vale? vale, va, amics, viviu l'estiu al Bages, felicitat i harmonia. Molt bé. Vale. Conmigo. Bueno, amics, s'està acabant l'excursió. Queden 4 pedalades per acabar ja, però avui aquí estem a l'entorn Pont de Vilomara ja, Llobregat, acabant l'excursió. Meravellós. Viviu l'estiu al Bages, és fantàstic. I ara ens espera un vermut a casa. Molt bé, doncs vinga, fins a la pròxima. Anem a posar els peus en remull? Doncs anem a refrescar els peus, va. Donde hay mar no manda capitán. Romper las reglas, coser un nuevo plan. Abrir la mente como un paracaídas. Saltar al vacío sin temer las caídas. Tropa de peones, jaque mate al rey. Be yourself, sé tú mismo, seas la única ley. La primavera cambia de estación, revueltas de la imaginación. No sigas las reglas, vuela en esta tierra ciegas. Conmigo, espérame, que llegaré. Increïble. A volar contigo, ten fuerza, vuela en esta tierra ciegas. Bueno, per fi l'arribada i l'ansiat descans del biciclista. Veieu quin entorn, veieu el descans del biciclista. Hòstia. A tu manera, de cualquier manera. Bueno, va, adiós, amics, s'ha acabat. És un moment trist de la despedida. El Joan ja tira cap al poni o cap a Manresa. És molt trist aquest moment. És l'únic moment trist de l'excursió. Però ja hi tornarem. Sí, home, sí. Després de 40 quilòmetres ha sigut un gran dia avui, Una bona excursioneta per la ruta de les fonts de Navarcles, Hem recorregut totes les fonts. Llavors hem baixat cap a Sant Benet de Bages. Vale? Hem vingut per la banda dreta del riu, de baixada, del riu Llobregat.
i hem sortit aquí a la central, a la carretera Pont de Vilomara, a la central. El Lluís se'n va cap a Manresa i jo me'n vaig cap al Pont de Vilomara. Vale? Fins una altra. Cuidado els cotxes. Adéu. Put your hands up, put your hands up, put them in the sky. Put your hands up, put your hands up, put them in the sky. Yo me levanto temprano y me pongo a trabajar. Con mi guitarra en la mano yo nunca paro de cantar. Que a mí me llaman el descalzo porque en invierno uso chancla. Yo lo hago para notarme y en el fresquito de la mañana volví a la calle y en la plazuela tomando el aire. Hòstia, molt bé, molt bé. Aviam, amics, ara veureu la font de l'Angle amb un Joan Martínez de dintre que sembla que hi hagi estat sempre. La sensació és que sembla que vagi amb la mateixa font. Aquí, com podeu veure, hi ha la bicicleta del Caixa, que està ja pujada ja amb un arbre, però ell, a més, està cagant per aquí dintre. Que, evidentment que no us ho ensenyaré, però està aquí dintre cagant. Caixa! Vale, no, això la filmes tu, si vols. Sí que has anat ràpid a cagar, tio. Quina font és? Soler Givert. No, Soler, Vicenç. Bueno, ara. Vicenç. Soler Givert és a l'altre. Això és... Ara. També està bo, eh? Ara, me cago en l'ou. Sí. Del Pla de Bages. Bueno, Viu l'estiu al Bages. va, molt bé. El aire de la calle a mí me huele a goma fresca. Yo no es humo, me lo humo y me escapo por la cuesta. Qué pena, mira qué pena, que mi mesero no tiene piedra. Que pudiera, quien pudiera, pintar olores en la arena. Mi veneno negro yo tengo en la sangre. En mi brazo tengo 5 tatuajes.